Gràcies, Lolo. Familiars dels veïns i veïnes del Prat que han mort a causa de la Covid. Personal sanitari, personal d'emergències, personal de cura, autoritats. Pretencs i pretenques que avui ens acompanyeu. Bona tarda a tothom. Gràcies, sincerament, per participar en aquest acte de ciutat. Un acte que abans s'hi referien ha volgut ser de record i també de reconeixement. Avui volem recordar, com a ciutat, totes i cadascuna de les 172 pretencs i pretenques que s'han portat la maleïda pandèmia de la Covid. Una pandèmia que ens ha colpejat i que avui encara segueix colpejant a tantes persones de la ciutat. Em costa imaginar-te absent per sempre. Amb aquests versos, que fa una estona ens ha llegit la Sílvia Sabater, en Martí Pol resumia el que és el dol. El dol sempre és aquesta estranyesa que expressava el poeta a l'hora de pensar l'absència definitiva d'una persona estimada. Aquesta estranyesa és especialment punyent en el dol per aquestes 172 persones de la nostra ciutat que avui recordem. Perquè la malaltia se les va emportar de sobte i no ens va permetre acomiadar-les com haguéssim volgut. En Juan Bote i en Bartolomé Pou han posat veu amb els seus casos l'experiència que tantes famílies pretenques heu patit. Hi ha una imatge que resumeix aquest sentiment de no poder acomiadar com es mereixen els nostres sers estimats. La va captar a inicis de l'abril de l'any passat, del 2020, en ple confinament, el fotoperiodista i veí del Prat, David Airó. És una imatge d'una filla acomiadant el fèretre de la seva mare, la Concepción Molero, morta per la Covid el 31 de març del 2020 al cementiri sud del Prat, en solitud. Aquesta imatge resumeix i copsa el dolor que tantes famílies a la ciutat heu patit. I és una de les moltes imatges que la Covid ha deixat gravades a la nostra retina, malauradament, i que difícilment haguéssim pogut imaginar abans del març del 2020. Aquesta imatge i d'altres formen part de la crònica gràfica de la Covid al Prat que des de demà es podrà veure a la plaça de Catalunya i que ja forma part de la memòria col·lectiva de la nostra ciutat. També en formarà part aquesta placa que avui hem descobert i que, com ens deien, romandrà per sempre a la plaça de Catalunya, a un dels nostres cors de la nostra ciutat. Des que la pandèmia va capgirar de la nit el dia, la vida a tot el planeta, al país i també a la nostra ciutat, al Prat hem realçat la importància de cuidar-nos els uns als altres en aquests moments tan adversos. I cuidar-nos ha d'implicar necessàriament fer aquest exercici de record, de memòria. És un deure col·lectiu que la ciutat té cap a les víctimes de la Covid. Per acomiadar les 172 pretenques i pretencs que ens han deixat com mereixen, i com la pandèmia no ens ha deixat acomiadar fins ara. I també per acompanyar i prestar escalf a les seves famílies i a les seves amistats. En nom de la nostra ciutat i de la seva gent, a totes i cadascuna de les persones que heu perdut un ésser estimat, us diem que estem amb vosaltres i us acompanyem en el sentiment. Una comunitat que té cura d'ella mateixa també ha de reconèixer totes aquelles ciutadanes i ciutadans que en aquests mesos tan durs, en aquest any i mig que portem ja de pandèmia, han tingut cura del Prat i de la seva gent. No enumeraré totes les innombrables persones, entitats, associacions, empreses, col·lectius que ho han fet, perquè tota enumeració és sempre injusta, en tant que té llacunes. Però sí que avui vull fer una menció especial pel col·lectiu de professionals de la salut i de la cura que han estat al peu del canó des del primer moment i durant tant de temps. Al llarg d'uns dies els aplaudíem des dels nostres balcons i avui us demano també un aplaudiment per totes elles. Si podem dir que al Prat ens cuidem, és essencialment gràcies a aquestes persones. En nom de la ciutat,
Vull agrair, doncs, a totes les persones i col·lectius que heu tingut cura del Prat i de la seva gent, no només el vostre treball, sinó el vostre esforç, el vostre compromís, el vostre sacrifici i també la vostra valentia en aquest trist temps de pandèmia. Gràcies. Fins ara, no podíem haver tingut aquest moment pel record i el reconeixement. Ara, per fi, sembla que gràcies a la ciència i a la feina de tants i tantes investigadores, algunes de la nostra ciutat, estem començant a doblegar aquesta maleïda malaltia. Ara sí, sembla que comencem a veure la llum al final d'aquest llarg túnel. Siguem, totes i tots, dignes de l'esforç de totes aquestes persones. Tinguem un darrer gest de responsabilitat i de solidaritat col·lectiva. Vacunem-nos per acabar amb aquest maleït virus i defensar la vida. I mantenim també encara la prudència i la responsabilitat. Perquè defensar la vida és el millor homenatge que podem fer a les persones que ens han deixat. Avui la Blanca Pàmpols ens recordava els versos de David Harkins que nos inviten a fer lo que las personas que añoramos querrían. Sonreír, abrir los ojos, amar y seguir. Como ciudad, nos tenemos que emplazar a crecer con el recuerdo de las personas que nos han dejado y del ejercicio colectivo de solidaridad que hemos tenido que hacer para contener la pandemia y, finalmente, doblegarla. Juan Bote nos decía que lo material y las fiestas no son lo primero. Y muchas veces nos han dicho que debemos aprender las lecciones de la pandemia para salir de esta crisis siendo una sociedad mejor. No serà senzill. Però fer memòria de les persones que ens han deixat des del març del 2020 per la Covid ha d'esperonar-nos a seguir defensant la importància de les cures i reconeixent com cal les persones que desenvolupen aquesta tasca a la nostra comunitat. Ha de servir per no oblidar mai com d'important és defensar i preservar serveis públics bàsics com el de la salut. Hem de fer-nos tornar a valorar com cal la solidaritat, el suport mutu i el compromís de cada persona amb la seva comunitat. En definitiva, al Prat, en aquests mesos duríssims que hem patit, hem recalcat la importància de cuidar-nos. Al Prat ens cuidem, deia. La memòria de les persones que ens han deixat ens ha d'esperonar per seguir fent de la nostra ciutat, del nostre lloc al món, un indret on ens cuidem entre totes, on cuidem del nostre municipi, del nostre territori i on hem demostrat i seguirem demostrant que quan estem unides podem vèncer qualsevol vicissitud. Bona tarda i moltes gràcies.